Balaguer ha celebrat aquest diumenge la matinal familiar, un dels actes més participatius de la ciutat per col·laborar en una de les festes més solidàries del país, com és la Marató del 3CAT. La matinal, que s'ha fet a la plaça del Mercadal, ha comptat amb la participació de diferents entitats que han dut a terme tallers, la venda de productes solidaris i el sorteig de samarretes, entre altres. Segons la Paeria, els diferents actes han comptat amb una bona participació de gent que ha volgut novament col·laborar en aquesta iniciativa i mostrar novament la solidaritat de la ciutat. Des de la Paeria, un any més, gràcies també a l'ajuda de gent particular que fa aquesta comissió per a portar activitats en aquest dia. Som una vegada més solidaris, solidaritzem per la Marató de TV3, que enguany és per les malalties respiratòries, i estem aquí intentant fer totes les activitats possibles per a poder recaptar aquests fons i que Balaguer una vegada més doni aquest impuls també a poder investigar aquestes malalties. Les activitats han començat a les 10 del matí amb la passejada familiar petjades per la Marató a càrrec de l'Associació d'Animals Aglà. Seguidament, a partir de les 11 i durant tot el matí s'ha pogut participar de l'activitat Cop de Bastó per la Marató a càrrec del Ball de Bastons del Casal Pere III. A les 12 hi ha hagut un vermut musical amb les actuacions de diferents grups i entitats de la ciutat, com el grup acordiònic, l'Orfeó Balaguerí, el Coro Rociero, Aire Flamenco, l'Escola Municipal de Gimnàstica Rítmica i l'Escola de Dansa Montsemiret, a més de Swing Noguera. Des de la comissió organitzadora han fet un balanç positiu de les activitats organitzades i de la participació solidària en totes elles per part de la ciutadania, tant de les parades com a l'apartat musical. Hi ha molta gent i ja fa molt bon temps, i al fer molt bon temps i no n'ha faltat cap de paradeta, i a l'haver-hi moviment de cara a que totes les parades són participatives, això a la gent els hi agrada. I després també el que ha estat molt important també ha estat l'escenari que hi ha al mig de la plaça, que aquí al mig de la plaça on hi ha activitats musicals i on participen totes les entitats musicals de la ciutat, doncs això també atreu gent. D'altra banda, i durant tot el matí també s'ha pogut participar de diverses activitats com l'espai didàctic amb jocs i fotocol dels gegants de Balaguer, i també els bombers de la Generalitat de Catalunya s'han sumat a la diada amb la proposta Ser bomber per un dia, en què els nens i nenes han pogut descobrir com és el camió dels bombers i com sona la sirena. Les activitats que s'han pogut realitzar durant tot el matí són tallers de manualitats amb l'associació Sus Bigotis, un taller de papiroflèxia amb l'associació de comerciants Eix Urgell i un altre de manualitats nadalenques a càrrec de la companyia Gilan Ratataplam. Per la seva banda, la penya barcelonista de Balaguer ha celebrat un sorteig de 2 samarretes del Futbol Club Barcelona.